Doncs disculpeu, estem en directe. La Mireia Fontarnau, ella viu a Dinamarca, ens saluda des de la distància, des de casa seva. Ella explicarà la seva història personal i professional que l'ha portat a viure en allà i evidentment, doncs, el que estava previst és que pogués estar aquí. Ella va passar uns dies d'aquest estiu a Catalunya, va poder estar amb la família, amb els amics i per tant, doncs, hi ha hagut complicacions d'última hora que han fet que no pogués estar present aquí. Per tant, repetim el format virtual i per tant, s'ha de posar en valor que és un esforç poder-ho fer d'aquesta manera i en tot cas, com vam destacar l'any passat, el context del Covid ens ha portat a tots plegats a realitzar reunions, a visualitzar diferents aspectes amb streaming, amb les diferents plataformes i per tant fer el pregó virtual també és evidenciar la situació que ens trobem. És una situació, i així amb la regidora Anna Chávez i amb els diferents companys de l'Ajuntament que s'han previst els diferents actes, des de la regidoria d'Igualtat, Seguretat, Mobilitat i, com no, tot el ventall d'activitats que s'oferiran tant des de l'àmbit esportiu, cultural i, com no, a totes les persones d'entitats, persones que a títol personal fan possible que aquesta festa major sigui una realitat. A tots ells moltíssimes gràcies per fer-la possible, per les aportacions i, com no, per la seva constància i tenacitat. A les persones demanar rigor i responsabilitat i, com deia, és una festa major adaptada en el context. Ens agradaria que fos diferent i esperem que la situació vagi millorant, però en tot cas poder oferir una festa major marcada amb la cultura és el més important. Vull posar en valor que hi ha diferents anècdotes i els últims mesos n'hem viscut algunes. Hi ha una anècdota que segurament molts de vostès no saben, però una de les persones que va generar polèmica i que va fer reafirmar la cultura com un element transgressor, cantant l'himne de Catalunya i parlant de les segadores, és una artista que viu en el municipi i per tant no està molt implicada, però en canvi la seva parella aquesta setmana també era protagonista d'una notícia a TV3 i evidencia que persones que han nascut en altres espais a dia d'avui estan visquent a Centelles. També ho tenim amb el Jordi Díez, que va ser protagonista sent l'autor de l'escultura d'en Rafa Nadal inaugurada a Roland Garros, i podria parlar de moltes altres persones, des d'Antoni Pagès, la Gemma Humet, i segurament la llista seria llarga. I poso aquests exemples perquè evidencien uns elements dels que hem d'estar orgullosos com a municipi, hem d'estar orgullosos de tot l'entramat social i cultural que ens identifica i que, per tant, darrere de cada família i darrere d'aquestes iniciatives hi hauria moltes persones que podrien estar sent protagonistes d'aquest pregó i, per tant, amb totes les realitats que hi ha en el municipi s'ha de ser molt respectuós i, per tant, penso que també com a municipi hem d'estar molt orgullosos d'aquest pòsit que ens identifica i que posiciona Centelles al món. I precisament posicionar Centelles al món també ho fan aquelles persones que a títol personal, per les diferents circumstàncies i els últims anys n'hem pogut veure casos, han decidit viure fora del municipi, arrelar projectes personals, projectes professionals, projectes familiars, i el que tenen d'interessant és que mantenen el vincle entre el nostre municipi, perquè en definitiva hi segueixen tenint família, hi segueixen tenint amics, hi tenen molts d'ells els seus orígens, segueixen venint al municipi i, per tant, quan estan en una altra realitat diuen que són d'aquí i crec que també és important que amb el món globalitzat amb el que estem sapiguem donar importància a aquests aspectes que evidencien que Centelles és un municipi més d'Europa, és un municipi més del món i que, en definitiva, actualment estem en un context de restricció de la mobilitat, però que, en canvi, aquestes petites experiències evidencien que, malgrat ser un poble de 100.500, com diu un himne, és un poble gran i, per tant, poder conèixer avui la realitat de la Mireia també ens acostarà a aquesta nova realitat, però no per això hem de desmereixer ni volem treure importància a totes aquelles realitats que segurament són tan o més interessants i que, en definitiva, ens fan créixer com a poble, que és el més important.
l'Anna Chávez ens explicarà tots els actes de Festa Major de forma resumida i aquest any ho farem diferent perquè la pregonera amb la seva família, que els agraïm que estiguin aquí, han preparat un petit obsequi que al llarg del pregó us explicaran com funciona. És una dinàmica que està preparada i per aquest motiu us donem la benvinguda, com no desitgem una bona Festa Major i per això l'Anna ho explica i finalitzarem amb aquest pregó que ens farà la Mireia Fonternau. Moltes gràcies i benvinguts. Bona tarda a totes i a tots. Doncs bé, ens trobem una altra Festa Major dins un marc complex en el Covid, però des que vam començar a organitzar la Festa Major amb tota la comissió i l'equip tècnic de l'àrea de cultura, vam fer una Festa Major per no haver de modificar coses com vam haver de modificar l'any passat. És una Festa Major que jo estic contenta per al fet de tornar al centre. Realment l'any passat vam fer una Festa Major que jo com a regidora i responsable em va faltar aquell esperit de Festa Major del centre, aquell passejar pel centre i notar que era Festa Major. I aquest any és una aposta que espero que surti bé, amb el respecte de tots i totes, però de tornar a aquesta Festa Major al poble perquè tothom la pugui gaudir. Hem intentat fer un programa, com sempre, de poder arribar a tots els públics. No podríem fer molts més actes, però evidentment el pressupost és el que és i també el moment Covid és el que és. Però hem intentat arribar al públic infantil, que realment tenen 5 actes per ells, al públic juvenil, amb els grups que ja l'any passat demanaven i vam haver d'anul·lar, com és Lil Lami i Serial Killers, que és una demanda de la comissió i del jovent del municipi. L'Orquestra Salvatana ja per un públic intergeneracional, perquè realment potser sí que és pels més grans, però és intergeneracional, les Habaneres, i hem intentat també treballar amb gent del municipi. La cultura és un gremi que en aquest any i mig ha patit, com molts altres, com la restauració, com molts altres gremis del municipi, i creiem que els hem d'apostar i lluitar per la cultura més professional, però també per l'amateur. Per tant, hem volgut que totes les entitats del municipi s'impliquessin un altre cop, des del teatre, els Batuques Centelles, els Cabrons, els Geganters, que tornessin a tenir dins el marc de normativa el seu espai. Per nosaltres és molt important que les associacions culturals del municipi no perdin la xispa. Portem, com hem dit, un any i mig molt complicat i creiem que el marc de la Festa Major és importantíssim per fer-los reviure, perquè les puguem sentir vives i demanaria a tots i totes que amb consciència els poguéssim acompanyar aquests dies perquè és important que l'associacionisme cultural i de lleure no mori en aquest municipi, perquè realment és la nostra marca. Doncs bé, us desitjo a tots una bona Festa Major, que la gaudiu amb consciència, però que la gaudiu molt i que puguem disfrutar entre tots i totes. Endavant, Mireia. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs res, bona tarda, santallencs i santallenques. Bona tarda, amics. Bona tarda a tothom. Em sembla que tinc algú aquí que vol saludar també. Què diem? Hola. Hola. Doncs res, bona tarda a tots, tant els que esteu al Casal Francesc Macià, que heu pogut venir i heu fet el gran esforç, i els que també esteu a casa asseguts al sofà o allà no estigueu més còmodes, fins i tot potser alguns a la muntanya de vacances. Primer de tot, m'agradaria donar les gràcies a tant en Josep com a l'Anna com a la resta de l'equip per haver-me ofert fer aquest pregó d'inici de la Festa Major. De fet, és molt especial perquè jo recordo quan era petita i veia els programes de la Festa Major i deien el pregó a càrrec d'algú i era sempre, oi, qui és? I a veure què ens explicarà, no? Amb la qual cosa, no sé, és molt especial poder estar aquí aquesta nit amb tots vosaltres. I també donar les gràcies a l'equip i a la família que també m'han ajudat amb tot el tema de coordinar i de buscar algunes imatges que també passaré. M'hagués agradat molt estar aquí, però com ja ha dit en Josep, per temes de logística, entre el corona i això,
no ha estat possible, però tot i així espero que pugueu disfrutar del pregó. Intentaré fer-lo el més entretingut que pugui, tot i que jo no estic acostumada a fer aquest tipus d'actes, estic molt acostumada a fer reunions en línia, però no un acte d'aquestes característiques. Però bueno, faré tot el que podré. Espero que surti bé. A veure, una mica de mi, com ja sabeu, soc la Mireia i, bueno, m'agradaria d'alguna manera també explicar una mica potser d'on vinc, no? I aquí m'agradaria posar una imatge perquè segur que tots vosaltres coneixeu a la família, però perquè no hi hagi dubtes, a veure si em surt. Sí, doncs els meus pares són en Josep Fontarnau i la Montserrat Vilaró. I el meu pare, segurament, per el nom ja molts el coneixeu, però els que no, és el que la seva família venia de Rabanyà i de Can Gambatet. I ma mare, estic segura que tots la coneixeu, més que bé, és molt xerraire, molt curiosa, sí que m'estranyaria molt que alguns no la coneguéssiu. Potser les generacions més joves no, però la resta segur que sí. I la seva família venia de Sant Antoni i també del Puig de l'Ajuda. I així, un bon dia d'abril, vaig arribar jo. I els meus primers anys, tota la meva infantesa, fins que vaig tenir 9 anys, els vaig passar bàsicament i purament al poble, no? Vaig anar a la guarderia, segurament amb molts dels companys, segurament alguns dels amics també esteu avui veient el pregó, almenys ens hem escrit també i sé que l'estareu mirant. I després vaig anar també als Sagrats Cors. I a partir d'aquí, els meus pares em van oferir d'anar a estudiar a Vic, a Sant Miquel, i a mi em va semblar una oportunitat per conèixer un lloc nou i aprendre, potser, veure altres coses. I aquesta curiositat és la que em va portar en aquell moment a dir que sí, i quan vaig acabar el batxillerat allà me'n vaig anar a Barcelona a estudiar enginyeria química. I quan estava allà estudiant, sempre aquella curiositat de dir, ostres, puc anar a un altre lloc? Podria potser mirar com seria estudiar en un altre país, no? I això és el que em va portar a Dinamarca ja farà 17 anys. I res, i aquesta, curiositat i això de descobrir llocs nous i anar-te'n enduent alguna cosa, és el que una mica intentem transmetre a l'Aniol i al Miquel, que de fet els dos que heu vist aquí. I res, estem aquí, l'Arnau i jo, els dos som de Catalunya, i de tant en tant també ens demanen per què seguiu allà. Avui intentaré explicar durant el pregó algunes de les coses que hem trobat aquí que potser ens agraden i que les hem adaptat i que al final són una part de la nostra cultura i de la nostra família ara mateix. Espero en el pregó, bàsicament perquè us situeu i si us avorriu molt penseu, mira, ara ve una altra secció que potser la trobo més interessant. Hi haurà tres parts, no? Una part que és molt els viatges que he fet per feina, sobretot em centraré avui. Després una mica com és estar a Dinamarca, que és el que d'alguna manera és potser especial o més diferent. I finalment tornar una mica a les arrels i a les tradicions i una mica la manera que nosaltres ho intentem treballar també amb els nens i amb la resta de la família i amics. Com que és un pregó així una mica, diferent del pregó tradicional, que ja és en format, telemàtic, he preparat unes petites preguntes que aniran sortint al llarg del pregó i m'agradaria que tots les intenteu, d'alguna manera, contestar i veure si encerteu quina és la resposta. Per a la gent que hagi pogut estar en el casal Francesc Macià avui, quan acabi el pregó, farem un petit sorteig amb un petit obsequi, que és una cosa simbòlica, però que té un significat una mica especial per nosaltres a la família. Explicaré una mica més de què es tracta l'obsequi també al final. I com funcionarà el dels punts? M'agradaria que ho féssim d'una manera com faríem les coses a Dinamarca, que la gent són molt justa i molt honrada,
Amb la qual cosa, el que sí que us demanaré és que després de cada pregunta jo ensenyaré la resposta. Mireu si la resposta l'heu contestat bé, completament bé, vol dir encertar exactament el que s'ha de fer, llavors comptaria com una resposta correcta, i si no, doncs res, segur que ja s'obre la següent o la tercera, el que sigui. I després, quan s'acabi el pregó, intentarem veure qui és que n'ha encertat més i d'entre les persones que n'hagin encertat més, doncs farem un petit sorteig una mica ràpid. Serà una mica arbitrari, però bueno, espero que d'alguna manera això us faci estar una mica desperts. I res, crec que això era una mica la introducció i les coses pràctiques. I així és que ara m'agradaria començar amb els viatges, no? I, bueno, he tingut la sort de poder viatjar bastant, vull dir, podria haver viatjat molt més i també molt menys, més de 40 països, i en alguns països m'hi passava bastant de temps. De fet, vaig tenir 3 o 4 anys en els que estava més de 100 dies a l'any viatjant, només perquè us feu una idea. I no era sempre al mateix lloc, sinó que normalment anava d'un lloc a l'altre. I tant per feina, vaig tenir això, la sort i a vegades també la desgràcia, perquè al final arribava un moment que ja hi havia tants viatges que ja era, bueno, tinc ganes també d'estar a casa i de veure els amics, no? I després amb l'Arnau sempre també ens ha tret molt conèixer altres cultures, veure com es viu a altres llocs, i com veieu també hem intentat viatjar una mica a diferents parts del món. I res, i amb els viatges, jo he viatjat molt visitant plantes de ciment. O sigui que tampoc han estat els viatges més interessants o més exòtics, d'alguna manera. Una planta de ciment és una planta de ciment, està posada en altres llocs, però normalment són llocs poc interessants. Com veieu, sobretot a la foto de l'esquerra, està al mig del desert, al mig del no-res. Normalment era bastant comú tenir 3-4 hores de cotxe des de l'aeroport fins a la planta de ciment. A vegades ens hi passàvem un parell de dies, de vegades unes poques hores per una reunió i tornàvem a marxar. Així que en molts viatges era avió, moltes hores de cotxe i de veure el que l'entorn ens ensenyava i d'això. I el que sí que em va cridar molt l'atenció és que quan vaig començar a viatjar per l'empresa que treballa, que és una empresa danesa que es diu FL Smith, i el que fem és dissenyar plantes de ciment. O sigui, nosaltres no les oferem, només venem la maquinària per poder produir el ciment. I sempre van tenir tenien una cultura en quant a seguretat molt estricta. I sempre ens deien, per exemple, quan arribeu a un aeroport no dongueu mai el vostre nom. Sempre doneu, per exemple, uns números, el número, diguem, clau d'empresa, i això és el que ens portaven a l'aeroport per venir-nos a buscar, per protegir una mica més els treballadors i que després no hi haguessin més problemes com d'arrestos o de conèixer la identitat i llavors venir-te a buscar o fer-te coses a l'hotel. Altres coses també, per exemple, dir-nos que en els hotels ens intentéssim col·locar cap a la segona planta o així, i lluny de recepció. Així, si hi havia algun atemptat, que normalment passen a les recepcions dels hotels, doncs no ens afectéssim. I, de fet, gràcies a això, hi ha diversos companys, per exemple, que es van salvar en un atac, en un atemptat que hi va haver a Islamabad fa uns anys. Vull dir que quan passen aquestes coses és quan realment sí que t'adones que té la seva importància. I, hem fet una mica aquesta introducció i abans de començar, a explicar el primer dels països que m'agradaria donar-vos una petita, l'experiència, almenys des dels meus ulls, m'agradaria que intentéssiu contestar aquesta pregunta. Espero que es llegeixi bé, però en cas que no, la llegiré en veu alta i diu: en quins d'aquests països cal tapar-se el cabell com a dona? I les opcions són la Índia, Algèria, l'Iran o Bolívia. Us donaré, 15 segons o així, perquè us en situeu. Espero que ja tingueu la resposta que penseu que és la correcta. I ensenyaré la resposta. I és l'Iran.
De fet, és l'únic país en el que cal tapar-se el cabell com a dona, d'aquests que hi ha aquí mencionats. I aquí teniu la Mireia quan va anar a l'Iran amb el cabell tapat, i no només amb el cabell tapat, sinó que l'altre requeriment o l'altra cosa que ens van dir és que havíem de portar una espècie de túnica que ens tapés fins més avall del cul per tal que no es veiés la silueta de cap manera. I aquesta túnica i el cabell tapat s'havia de portar tant si estaves a l'hotel, diguem, anant a esmorzar o què fos, com quan havíem d'anar a la planta, per exemple, i jo era una època que treballava en procés, en el qual entràvem molts cops a dins dels molins o a dins d'algunes d'aquestes màquines d'una fàbrica de ciment i també havíem d'anar així vestit, amb la qual us podeu imaginar el merder per entrar i sortir. Però la primera anècdota quan vaig arribar a l'Iran va ser, vaig arribar de nit, estava ben fosc, em va venir a buscar el xòfer amb el número aquest d'empresa i vaig entrar al taxi i, clar, just sortint de l'aeroport i penso, ostres, clar, no entenc cap dels cartells, estaven tots en àrab, amb la qual no podien tenir en farsi, no podien entendre res, amb la qual dic, i ara què faré? Dic, no tinc ni idea de si m'està portant cap a l'hotel, vull dir, evidentment penso que sí, però clar, era fosc, era un cotxe així que tampoc és que es veiés molt bé, amb la qual vaig agafar el telèfon i vaig fer veure que parlava amb algú, vaig pensar, que almenys dic que es pensarà que si vol fer alguna cosa, algú ho sap. I aquesta també era alguna de les tècniques que ens havien ensenyat o ens havien dit a l'empresa, que sempre era bona idea fer notar que estaves parlant amb algú, perquè d'alguna manera és com que posa una mica més de dificultat a la situació, no? Llavors també, l'altra cosa, arribo a la planta i, evidentment, en algun moment havia d'anar al lavabo i no hi havia lavabos de dones. Era la primera vegada que, de fet, tenien una dona de visita a la planta. Fins llavors, fins i tot els equips de neteja o la cantina, la cuina, tot eren homes. Tot s'ha de dir que no vaig visitar aquesta planta, no estava al costat de Teheran, sinó que estava 5 hores en cotxe cap a l'est de Teheran i en aquella zona les dones bàsicament estaven a casa. Per sort, el cap de planta em va deixar utilitzar el seu lavabo privat i no havia d'anar a l'hotel cada vegada a buscar un arbre i poder fer un pipí allà darrere. I l'altra cosa que em va xocar molt, era un dels primers països així, diguem, una mica més diferents en quant a cultura que visitava, és que jo a vegades necessitava algunes dades per acabar de poder fer uns càlculs així i les demanava al client i el client em deia sí, ja vindran o directament m'ignorava. Jo em costava molt entendre què és el que estava passant. Però després veia que el meu company, que era un noi, demanava les dades o demanava el que fos i de seguida li feien cas. I vaig pensar, dic, doncs el que faré serà demanar-li al meu company o demanar al client. I sí, a la que el meu company venia amb un consell o demanava dades o el que fos, encara que fos jo que li hagués dit amb ell, llavors de sobte el client s'havia despertat i ja la informació corria sense problemes. I això la veritat és que xoca molt quan sobretot vens d'una cultura com la catalana o com la danesa o l'europea en general, en la que respecta tant l'opinió d'homes com dones. Podem dir que hi ha diferències, però són unes diferències tan petites que no les apreciem. Un altre país en el que també va ser dur o durillo com a dona va ser Algèria. I a Algèria el que recordo molt és que a l'arribar a l'aeroport, primer anàvem amb 3 altres companys danesos, ens van venir a buscar amb una furgoneta, i pugen cap a darrere de la furgoneta, amb la qual em vaig quedar amb el seient de davant per mi i vaig pensar, no està malament, veuré més, però d'alguna manera també és el més exposat i és el que també d'alguna manera l'empresa ens demanaven que ens intentéssim no fer veure massa. Però en aquell moment vaig pujar davant i em va xocar molt que al sortir de l'aeroport tenies l'exèrcit estirat a terra, preparat amb armes per disparar si per el que sigui veien que era necessari o parar un cotxe o parar algú. I això et dona una sensació, d'inseguretat. I aquesta inseguretat, no es va fer menor a l'arribar a la planta de ciment, que és aquesta imatge que veieu a dalt a l'esquerra,
a la planta de ciment vam arribar i hi havia també molta seguretat a l'entrada, ens van regirar el cotxe per dins, per fora, de totes maneres. Ens van portant al complex on havíem de dormir, que són un d'aquests dos edificis que es veuen a dalt de tot de la foto. I allà hi seguia havent vigilància, hi seguia havent un noi, diguem, un vigilant armat. I dius, ostres, com pot ser? O sigui, estem aquí al mig del no-res i fins i tot aquí al mig del no-res hem d'anar amb vigilants armats. I, l'habitació és aquesta habitació que es veu aquí, és una habitació correcta, tenia tot el que havia de tenir, un lavabo, un llit, un armari, una tele, una finestra, vull dir, no es podia demanar res més, però evidentment el pany era dèbil. I després no només això, sinó que sabies que t'entrava gent mentre nosaltres estàvem a la planta treballant durant el dia a netejar el lavabo, a mirar, a col·locar algunes coses. Amb la qual cosa la sensació aquesta de dir, ostres, soc una dona, estic aquí al mig, hi ha molta vigilància, què faré? Com que no tenia cap cunya per falcar la porta, posava 3 cadires, una rere l'altra, a l'entrar a la porta i pensava, almenys si algú vol entrar, doncs farà soroll i espero despertar-me, no? I això era, aquesta sensació, diguem, d'inseguretat, doncs, és una sensació que et queda dins i que dius, ai, tinc ganes ja de tornar cap a casa, no? Per altra banda, un altre, diguem, país també molt diferent, però del mateix continent de l'Àfrica, el Senegal. En aquest lloc va ser una estada relativament curta i, com veieu, bàsicament les 4, diguem, fotos de l'esquerra són fotos tirades des del cotxe, anant des de Dakar fins a la planta de ciment on havíem de reunir-nos. I en aquest lloc el que sí que em va sorprendre també és les diferències de nivell, no? Que això passa en molts altres països, més tard en veurem algun altre, però veies gent dormint aquí al costat de la carretera que no tenien pràcticament res, veies 4 fustes i sabies que estaven allà dormint perquè veies el cobrellit o la manta, preparant el te o venint 4 coses. I després tenies, per exemple, els treballadors o persones de la planta de ciment que vivien bàsicament com reis. I el que sí que sorprenia, en comparació amb alguns altres països, per exemple, de l'Àfrica, com Algèria, que hem vist just abans, és que aquí sí que hi havia moltes noies al carrer. I, l'elegància aquesta de poder portar coses al cap i caminar sense que caigui, tant si és roba, com si són ampolles, com si és fruita, doncs és una de les coses que realment feia el viatge en cotxe almenys entretingut i fascinant, igual que la platja i la natura que hi havia per la zona, amb els arbres aquests típics africans, els baobabs i així. I que almenys era un dels països que d'alguna manera vaig aconseguir potser veure una mica més com vivien. Però per entendre potser més, un dels països on vaig estar més temps, de fet vaig estar 5 mesos, va ser Bolívia. I a Bolívia segurament alguns de vosaltres hi heu estat o potser heu estat allà al voltant o ho coneixeu, és un país que està molt elevat. Jo estava vivint a Sucre, i Sucre està a 3.000 metres sobre el mar, amb la qual cosa els primers dies després d'arribar, pujar, diguem, a la torre aquesta que hi ha a les plantes de ciment, que hem vist en alguna de les fotos anteriors, que potser fa 80-100 metres, doncs costava el seu. Faltava l'aire i realment són aquestes coses que fins que no les experimentes que dius, ostres, jo estic acostumada a poder fer més i de sobte m'havia de parar. I durant el temps que vaig estar a Bolívia va venir també l'Arnau a visitar-me i l'Arnau normalment sempre camina més ràpid que jo, sempre pot anar més ràpid. Jo recordo el dia aquell a Bolívia estàvem fent una petita pujada per Sucre i el deixava enrere i em digués que no puc. I pensava, ostres, realment veus l'efecte de l'alçada i els bolivians, vull dir, parcialment per fer passar l'efecte de l'alçada, però després també com a remei casolà, la que tenen mal de panxa o així, doncs ells també masteguen coca.
i gairebé sempre anaven amb unes fulles de coca a la boca. I de fet em vaig endur unes infusions de coca després d'haver estat allà molt de temps, empaquetades, vull dir, oficials i tal, i la veritat és que anaven bé, la que tenies mal de panxa, te'n prenies una i estava tot bé, però sí que fa una mica d'angúnia dir, ostres, em donarà aquí el subidon o què passarà? I, bueno, aquí a Bolívia érem un equip molt divers. Estàvem posant en marxa una planta de ciment en aquest poble. I com veieu a la foto de baix a l'esquerra, doncs, per part del client hi havia, diguem, els bolivians més hindús, hi havia els bolivians més europeus, amb orígens fins i tot italians o així, i després per part de l'empresa hi havia doncs, des de danesos, americans, polacs, indis, hi havia de fer un noi de Madrid també, però també podeu veure que el món del ciment no és un món gaire atractiu, almenys no massa atractiu per les noies, almenys fa uns anys, i en depèn en quines posicions. Això sí que és una cosa que molts dels viatges que he fet doncs sí que han set bàsicament amb molts companys, nois o homes, i ben poques vegades amb companyes. I bueno, també està bé, aprens a viatjar, a parlar més aviat de temes que els interessen als homes. I llavors, a tall d'anècdota, estant a Bolívia, normalment treballàvem, clar, els 7 dies a la setmana perquè s'havien de cobrir els diferents torns i això, però en alguns moments la planta parava i s'havien de fer alguns arreglos. I, per exemple, un cap de setmana vam voler anar a veure les mines de Potosí, que deu estar 3 hores en cotxe o així. I quan ja marxàvem, amb un xòfer que ens havia buscat l'empresa, ens van dir, ostres, diu, el cap de planta diu, porteu roba de recanvi? I el xòfer diu, sí, en tenim una. Diu, jo crec que n'hauríeu d'agafar una altra. Diu, no sigui que us quedeu pel camí. I la veritat és que vam tenir sort perquè encara no havien sortit de Sucre, que ja canviàvem la primera, i a mig camí vam canviar la segona. I en aquestes carreteres, a part de, evidentment, no estar asfaltades ni massa ben, arreglades, no passa gairebé ningú, amb la qual cosa, si no haguéssim portat la segona roda de recanvi, igual ens haguéssim estat allà esperant, no sé, tota la nit o almenys unes quantes hores. Amb la qual cosa, aquests països sí que seguretat sobre seguretat és una cosa que jo crec que cal tenir en compte. I també, també algun mal de panxa, no? Perquè, són coses, o sigui, tenen unes bactèries diferents i tot i que és un país, molt civilitzat i la veritat és que molt bonic tant per la gent com per al paisatge, sí que, la nostra panxa no està acostumada a aquestes coses, amb la qual cosa, viatjàvem també sempre evidentment amb un necesser, igual que segurament molts de vosaltres feu quan aneu de vacances, per si de cas, i més d'una vegada l'havíem hagut d'utilitzar. I abans d'explicar el següent país, que segurament també podeu més o menys entreveure de què es tractarà, m'agradaria que endevinéssiu o que intentéssiu endevinar quines d'aquestes fotos són de la Índia. Bàsicament, suposo que veieu les 4 imatges. Us deixaré també uns segons. Suposo que per a alguns és més aviat fàcil, per a altra gent és una mica més difícil, però espero que tots us hagueu decidit. Tampoc es tracta aquí de fer la gran recerca. Però sí, totes les fotos són de la Índia. I bàsicament una mica el que amb això volia explicar és la gran diversitat de paisatges, la gran diversitat també, de cultures i de monuments arquitectònics que té la Índia. Des del desert, evidentment, al Taj Mahal, i després tots aquests mercats sempre a tope de robes i d'històries, de menjar, i la de baix de tot és la de Kerala, de les plantacions de te del sud.
I de la Índia, podria explicar moltíssimes coses. L'Arnau i jo hi vam estar vivint un anyet i ens va encantar i ens va sorprendre amb moltes coses. Però una de les primeres coses que ens va sorprendre quan vam arribar va ser el soroll. Era un caos. I era una cosa... era massa. O sigui, tots aquests cotxes que, a més, corren arbitràriament, que és difícil preveure cap on aniran i quan faran què, però sobretot el soroll. Jo recordo les primeres 2 setmanes després d'arribar, tornar a la feina i necessitar apagar l'aire condicionat fins i tot de casa, que feia una mica de soroll i estar en silenci i apreciar aquell silenci, encara que se sentissin els cotxes de fons, però ja era a un altre nivell, amb un altre ritme, no? I aquestes coses són coses que potser en el dia a dia no valorem gaire, però és primer, a la que canviem i ens n'anem a un lloc amb un altre nivell i amb unes altres característiques que realment ens ajuda a valorar. I de fet nosaltres, tot el temps que vam estar a l'Índia ens ho vam passar molt bé, però sí que després quan vam tornar cap a Dinamarca, tornar a viure, hi havia moltes coses que deies, ostres, i que bé que s'està aquí. Doncs aquí vols aigua calenta i tens aigua calenta sempre, i la vols freda i la tens freda, no? I no t'has de preocupar de si tens aigua, sempre la tens. No has d'anar a mirar si el dipòsit de dalt està ple o està buit. I hi ha moltes coses d'aquestes bàsiques que a la Índia, tot i estar en un lloc que estava bé, eren sempre una pregunta, no sabies mai què tindries. I l'altra cosa que també ens va sorprendre molt, i de fet és una cosa que és dura psicològicament, és tota la pobresa que trobes al carrer. Segur que tota la gent que hi hagi estat segur que estareu d'acord en que la pobresa que es veu en un país com la Índia és tan gran que de fet et toca, no? I emocionalment els primers dies estàs tocat. Però també és veritat que, clar, no ho pots canviar tot, amb la qual nosaltres amb l'Arnau parlant una mica, no podem canviar-ho tot, però el que sí que podem fer és una petita contribució i que almenys la gent que tenim al voltant i buscar gent que t'ajudi, amb la que estiguis bé, pagar-los un sou raonable perquè puguin viure en condicions i almenys la seva família pugui viure bé. I una mica això és el que vam fer. Vam tenir una noia que ens ajudava amb la neteja i a cuinar, així també provàvem tot de plats indis nous que encara no havíem descobert. I així ella també donava uns diners a una família directament que sabies que se'n beneficiarien. Però clar, quan vam agafar aquesta noia, nosaltres el que sí que volíem era tenir-ho registrat, d'alguna manera estar segurs que si hi havia qualsevol cosa, que aquesta noia estava registrada. Amb la qual la vam acompanyar a la policia perquè li agafessin les empremtes digitals. I clar, primer com la tractaven a la policia ens va xocar i ens va doldre molt. I després, amb totes les empremtes digitals que evidentment li van agafar tota la mà, anava la pobra després amb la mà amb tinta blava i se la rentava i no marxava durant diversos dies. Només per posar també una mica en perspectiva, com es tracta i com actuen, també les diferents posicions socials del país i després també, evidentment, a tot el joc de castes que tenen, que sorprèn molt quan vens de fora. Això sí, la Índia és un país fascinant de moltes maneres i he intentat aquí posar unes imatges, potser no les més maques, però molt representatives de la Índia, els rickshaws per portar la gent a treballar o on sigui, que no són els que van en motoret, sinó els que realment els que van en bici. I d'alguna manera anar amb una bici a la Índia és senyal de ser més pobre que no pas poder anar amb un cotxe. I això també són alguns dels contrastos que, clar, després nosaltres estem vivint a Dinamarca on fins i tot, els alts executius et poden arribar a l'empresa amb una bici, no? Aquestes diferències sí que fan pensar, fan reflexionar. Però, evidentment, també tots aquests mercats, amb tots aquests colors, sempre amb molta gent i molt ambient al carrer, eren molt bonics. Les paradetes aquestes amb verdures molt fresques, també al carrer i de fet, podies omplir bosses i bosses i molt fresc, molt bo i barat. I després també tots els seus temples, sempre amb moltes flors, amb totes les estàtues, per exemple, dels Ganesha
de diferents, diguem-ne, déus que tenen. Però una cosa que a mi sí que em va cridar molt l'atenció, també potser en aquell moment, treballant en una oficina allà en la que hi havia relativament bastantes noies joves, com veieu la foto aquesta de baix, cap al mig, són les noies amb les que treballava i això, diguem, és l'últim dia, quan ens vam fer un dinar de despedida. Però la cosa que més em sorprenia era que aquestes noies preferien, diguem, que els seus pares els hi busquessin la parella. Elles deien que per elles el millor era que els pares els hi busquessin la parella perquè són les persones que els coneixen millor i segur que trobaran algú. I després, bàsicament, elles deien els propers mesos després del casament, perquè evidentment no es veuen gairebé o no es troben, no viuen junts fins que es casen, com un procés de descobriment i en cap moment no ho veien com que hi podia haver un risc de que no coincidissin, de que no s'acabessin portant bé del tot. I era molt curiós de seguir perquè estaven de fet totes convençudes que aquesta era la manera i després amb algunes dels que vaig mantenir contacte s'han acabat casant d'aquesta manera en la que els pares els han buscat la parella, s'han casat i allò. I a veure, i estan contentes i estan bé, no? Però són aquestes diferències culturals tan marcades que d'alguna manera sorprenen molt. I res. I em sembla que això era una mica el que volia explicar i amb la Índia era el que volia acabar, diguem, com el primer tema de viatges. Com veieu, experiències molt diferents, només n'he escollit unes quantes, podria seguir parlant molta estona, però bàsicament he intentat buscar més els temes on hi ha hagut més contrastos o on han estat una mica més diferents. Doncs espero que us hagueu endut una idea. Dinamarca és, bàsicament el país on ens han acollit. Sí, ens ha acollit i on hem estat durant els últims pràcticament 17 anys, amb l'excepció d'un any a la Índia i tots aquests viatges, però bàsicament ha estat, diguem, la segona casa o al final el que s'ha convertit en la nostra casa. Vam venir aquí a estudiar amb l'Arnau durant 2 anys, a la que vam acabar ens va semblar que podia ser un lloc interessant de començar la carrera professional i entre una cosa ha portat l'altra. Hem estat a gust de les empreses on hem estat, se'ns ha donat moltes oportunitats i responsabilitats, amb la qual el tema d'acabar tornant a casa o a Catalunya no s'ha donat, almenys encara no. I per començar a escalfar una mica de motors, m'agradaria aquí posar, diguem, la tercera pregunta i que contestéssiu o que endevinéssiu quina és la bandera de Dinamarca, d'aquestes 4 que estan aquí ensenyades. I us donaré també uns segons. Espero que ja estigueu, us hagueu decidit per una. I és la de baix a l'esquerra, la B. Bàsicament aquí són les 4 banderes escandinaves. Tenim la sueca, la danesa, la finlandesa i la noruega. Bàsicament totes molt semblants, però canviant el color. I perquè ens situem una mica, Dinamarca és aquest país aquí marcat en vermell, no sé si el veieu bé, al nord d'Europa, al nord d'Alemanya i al sud de Noruega i Suècia. I bàsicament Dinamarca està formada per una península i unes illes. 2 illes principals i un merder d'illes petites. I com veieu, fins i tot en la península hi ha molts fiords i hi ha molta aigua. O sigui, bàsicament Dinamarca es pot associar molt amb l'aigua i amb el mar. Som gairebé 6 milions d'habitants, no arriba, i uns 43 quilòmetres quadrats de superfície.
Bàsicament, o sigui, el nombre d'habitants és una mica més petit que Catalunya, que està una mica per sobre del 7,5, crec, i en quant a extensió, doncs és gairebé un 50% més gran. La capital, Copenhague, que és on estem vivint, diguem, està a la illa més cap a l'est i està molt a prop de Suècia, de fet. I aquí tenim doncs, a la imatge de la dreta el que són els diferents barris de Copenhague i nosaltres vivim a la zona taronja, es diu Frederiksberg, que de fet no és Copenhague, és un municipi separat, però està rodejat de Copenhague. Bàsicament per qüestions històriques doncs, té el seu propi ajuntament i té, com si fos un municipi exterior. I perquè no hi hagi dubte, ho he comentat una mica abans, però el transport per excel·lència a Dinamarca són les bicicletes. De fet, hi ha més de 3.500 quilòmetres de rutes en bici, escampades a través de tot el país, unint les diferents ciutats i pobles, a part de després els quilòmetres de bici que tenim a la pròpia ciutat. És possible anar sempre amb bici per tot arreu, no hi ha problemes i de fet els nens aprenen a anar amb bici des que comencen a caminar, primer amb les bicis aquestes així que també n'hi ha moltes a Catalunya sense pedals i evidentment amb pedals. I després hi ha molta atenció en que els nens aprenguin a circular bé per als carrils bici, tant per part dels pares com per part de l'escola. A l'escola tenen com una assignatura que els hi ensenyen una mica a treballar amb la circulació anant en bici. I aquí, bàsicament, hi ha una foto de la meva bici amb els dos nens pujats, un bé i l'altre així mig aguantat, però hi ha molts tipus de bicis diferents. Tenim bicis amb unes caixes a davant per portar els nens, evidentment després nosaltres també tenim, de fet ens el van enviar uns amics un tràiler per portar-los a darrere. Hi ha els que transporten els nens amb la bici, però també els que l'omplen de trastos i se'n van a la platja, no? I, evidentment, també hi ha bicis d'aquestes per, anar a vendre gelat o cafè. Bàsicament, podríem dir que la bici forma part de la cultura i m'atreviria a dir que hi ha molt pocs danesos que no tenen una bici a casa. De la manera que m'agradaria d'alguna manera presentar o acostar-vos una mica a Dinamarca és parlant d'uns temes clau que he escollit jo, una mica arbitraris, però que crec que us donen una mica, diguem, la foto de com és Dinamarca. I per una banda és una societat molt segura i una societat que té molta confiança en la gent i la gent es té molta confiança entre ells. Per posar una mica, diguem, d'objectivitat, diguem, en el tema, he agafat un índex que penso que reflecteix bastant bé això que sigui una societat segura, no? Que seria l'índex global de pau, on veieu que Dinamarca està número 3, Espanya està al número 31, evidentment, desafortunadament, potser no he pogut trobar a Catalunya, però és una foto bastant clara, diguem, de dir, és una mica menys pacífica a Espanya que la Índia i encara molt menys la Índia. Evidentment, no és només el tema de guerres, sinó que també és molt la seguretat, per exemple, quan vas per al carrer a la nit o no sé, hi ha bastants paràmetres que miren, però bàsicament dona una mica la indicació aquesta del que jo vull compartir, que és una societat molt segura que difícilment passen coses dolentes, no diguem. I potser aquí, amb aquestes 3 fotos, intento representar una mica diverses coses que donen suport a aquest punt, no? Les estacions de metro no tens valles per entrar en cap moment. Són sempre, tot i estar a la ciutat, a Copenhague, que hi entra i surt molta gent, doncs la gent marca, paga, puja i quan surt torna a marcar i ja està. I evidentment hi ha controladors i passen a controlar i potser de tant en tant troben algú que no ho fa, però la gran majoria paga i de fet si no ho fa, si algú et veu doncs també t'ho dirà que no has pagat, que l'has descuidat. D'una forma educada però també t'ho recordaran. La foto de la dreta veieu que són molts cotxets així a fora d'un edifici.
Aquest edifici és un restaurant o un cafè. I al principi, quan vam arribar, ens xocava molt que què és això de tenir tots aquests cotxets a fora? Els pares estan a dins i els nens els tenen a fora. I si són nadons, són nens molt petits, perquè fins i tot a vegades nosaltres potser també ho havíem fet, però veus turistes que s'acosten i miren. I sí, els pares estan a dins, potser prenent un cafè o menjant o esmorzant o el que sigui, i tenen els nens a fora dormint. Els nens sembla que dormen més bé quan fa fresqueta, sembla que també diuen que els ajuda per al tema de tenir menys al·lèrgies i tal, i ningú no s'endurà un cotxet en aquest país. Vull dir, és segur tenir-lo allà, no cal tenir-lo lligat. Nosaltres ens va xocar molt quan vam arribar aquí i era com, això, no, d'allò. Però bueno, després van néixer l'Aniol, va néixer el Miquel i també ho vam anar fent. No només en restaurants, sinó aquí fora també han dormit moltes hores al jardí. I la veritat és que sí, que dormen bé. I clar, hi ha menys soroll o hi ha un soroll una mica més llunyà, amb la qual normalment, és una bona manera de descansar. I a baix és la imatge d'un supermercat i els supermercats exposen alguns dels articles o alguns productes de temporada fora. I la gent l'agafa, se'n va dins del el supermercat, paga, surt i ja està, se'n va a casa. O sigui, aquests articles no desapareixen. Aquests articles, la gent que els vol i se'ls pot comprar al centre i els paga, i la resta, doncs no. I penso que és una bona manera també de donar una mica més de vida al carrer, sobretot en un país en el que a l'hivern o en un dia plujós com aquest de la foto doncs no hi ha gaire vida, no? Aquí, si veieu també la imatge, li dona una mica de color en el paisatge. I el segon tema és un tema, diguem, que cobreix una mica més les institucions, el govern, diguem, i després també parlaré una mica de com han tractat o com s'ha afrontat el Covid aquí a Dinamarca. Però un índex clau aquí sí que és l'índex de percepció de la corrupció, que veieu que Dinamarca és el més alt i no vol dir que és el més corrupte, sinó que és al contrari, és el que és menys corrupte. Després tenim Espanya i després també tenim la Índia, no? Una mica la mateixa seqüència d'abans. Bàsicament, Dinamarca està a un extrem, la Índia està a l'altre i Espanya, diguem, Catalunya, està potser al mig. M'atreviria a dir més a prop de Dinamarca que de la Índia en moltes coses. Però el que és curiós de les institucions és això, i potser és perquè no hi ha tanta corrupció que els ciutadans realment tenen molt respecte i donen, els agrada el que fan les institucions o el govern en si. Una de les coses que també és veritat i que nosaltres ho veiem una mica en quant a diferència és que aquí el que seria el govern o els diferents departaments miren molt com facilitem la vida dels ciutadans, o sigui, no com ens facilitem la vida nosaltres, que és el que fèiem abans, sinó que són institucions molt dinàmiques, que s'adapten molt als nous estils de vida, en el que ha passat. I, per exemple, un exemple és que han digitalitzat molta de la documentació. I aquí veieu, per exemple, el carnet de conduir, nosaltres el tenim digitalitzat i el portem sempre a sobre amb el mòbil. El mateix amb la targeta sanitària, evidentment amb el Coronapass, també està digitalitzat a Catalunya, però es va fer, diguem, molt abans. I, de fet, nosaltres, si vas amb el mòbil, en tens prou per anar al súper i pagar, perquè també l'efectiu ja fa molts anys que aquí ja no es porta. Però ara amb el coronavirus també hem vist nosaltres, quan hem estat aquí a l'estiu, un gran canvi en què se sorprenen, de fet, si vols pagar en efectiu moltes botigues o molts restaurants de Catalunya. I després també fent aplicacions, per exemple, amb el coronavirus per intentar alertar-te si has estat a prop d'algú infectat, perquè hagis de fer un test i intentar contenir així. I, de fet, amb el coronavirus s'ha tractat d'una manera molt transparent. Al principi, diguem, de la pandèmia, hi havia bàsicament reunions per part del govern gairebé diàries en les que s'exposava quina era la situació i les accions que es prenien. També és veritat que és un país que no li va tremolar el pols, van tancar fronteres i de fet van estar les fronteres completament tancades durant molt de temps. No vol dir que no es pogués sortir, en una situació d'emergència evidentment es podia sortir, però si no es van mantenir molt ferms en que volien controlar, per exemple, la pandèmia en el país.
i es va tancar també molts negocis, es van tancar escoles en el seu moment i això, però el tenir tant de territori i tan poca població, nosaltres en tot moment hem pogut sortir a fora i anar al bosc, anar a la platja, a un cos i anar d'allò. I després, a l'hora de tornar a obrir, doncs, evidentment, aquí el que es va prioritzar és poder obrir, per exemple, llars d'infants o guarderies, després, a poc les escoles, sobretot dels més petits, que si no els pares no podien treballar, i així es va anar fent la roda. I, de fet, els locals nocturns doncs, segueixen tancats i ara sí que diuen que a mitjans de setembre sembla que els obriran i a mitjans de setembre és com que la pandèmia a Dinamarca ja s'acaba. No sé, és una mica estrany. Aquí, per exemple, hem portat la mascareta només un any. Deia uns quants de vosaltres abans de començar el pregó també seient amb la mascareta. O sigui, moltes gràcies per estar aquí aguantant i escoltant. A Dinamarca la van posar farà un any i ara a l'agost d'aquest any del 2021 ja ens la van tornar a treure. I d'alguna manera suposo que són coses d'aquestes que pots fer perquè és un país amb poca concentració de població, un país petit, i de moment sembla que la pandèmia segueix controlada. I una mica tall d'anècdota, suposo que alguns de vosaltres ja l'heu llegit, la foto aquesta de baix a l'esquerra, que jo crec que una part d'aquesta pandèmia també és molt, o sigui, com s'ha extès, també té molt a veure amb la part cultural. I el que diu aquesta, això ho intentaré traduir per als que no se sentin tan còmodes amb l'anglès, és que finalment, diguem, de mantenir els 2 metres de distància entre persones ja ha passat. I ara els escandinaus ja poden tornar als seus 5 metres de distància, que és l'estàndard, no? Que d'alguna manera, bàsicament, el que ens està dient és que, que els danesos i la resta dels països escandinaus són molt freds. Ells això d'estar a prop i donar-se abraçades i fer-se petons no és cosa seva. Amb la qual jo crec que això també és un dels motius que el coronavirus aquí s'ha escampat menys. Però un dels temes que sempre surt quan parlem amb amics o quan inclús els danesos ens demanen com pot ser, tots dos de Catalunya i què feu aquí a Dinamarca amb el temps aquest, mal temps, foscor. Una de les coses que ens ha enganxat evidentment és la feina i la segona, que relacionada amb la feina, també és la conciliació familiar. Una mica per posar una mica, diguem, de perspectiva les coses, a Dinamarca, diguem, les empreses més grans que hi ha són empreses que fan coses, si tenen a veure amb farmacèutiques, transports, equipaments per fer energia eòlica, o sigui, molins, salut. Així són, diguem, les empreses més grans de Dinamarca i les que aporten una bona part de l'economia. Amb aquest tipus d'empreses, doncs, evidentment, hi ha molta encara necessitat de personal qualificat en oficines daneses, hi ha també necessitat, diguem, de centres d'innovació i recerca, i això dona, diguem, una base de l'economia que és molt més robusta i molt més ferma, diguem, que s'hi mira, doncs, en general a Espanya, en la que la major part, diguem, d'empreses grans doncs, són més que si bancs, que si empreses de telecomunicacions i això, o sigui, et dona un altre. I jo crec que això també és un dels motius per als que Dinamarca, fins i tot durant la crisi del 2008-2009, la crisi d'aquesta econòmica, doncs se n'ha sortit més o menys bé perquè ha tingut empreses diverses i empreses que miraven o que aportaven unes altres coses al país i menys depenent del turisme també, perquè clar, el temps aquí no és tan interessant, amb la qual també hi ha menys gent que vol venir, vull dir, una cosa porta l'altra. Però a les empreses el que sí que hi ha és també molta confiança en el treballador, amb la qual les hores normals d'empresa és entrar entre 8 i 9 i sortir entre les 4 i les 5 fent mitja horeta per dinar. Però si, per exemple, no sé, sobretot les famílies amb nens doncs, han d'anar a fer alguna activitat o així, i això és tant per als pares com per a les mares, està perfectament acceptat doncs, que surtin a les 2, a quarts de 3 de la feina, quan van a fer l'activitat amb els fills, es passen la tarda amb ells, poden fer el sopar, els porten a dormir i quan els nens estan dormint, doncs això cap a les 7, 8, ja veieu aquí a casa ja tenim els nens a dormir o a dormir amb Sara. Després els pares es poden posar a treballar i acabar la feina. I de fet,
Vull dir, no es mira a quina hora has entrat i has d'estar moltes hores a la feina. Mentre surti el que ha de sortir, el resultat, doncs ja està. I llavors les famílies aquí, o sigui, estan molt unides al que és el nucli familiar, els pares amb els fills, i fins que després els fills se'n van de casa. I després, doncs, celebren moltes coses, celebren els aniversaris i això sí que és molt sagrat, però si no fan una vida més o menys independent. O sigui, tenim nosaltres companys o amics aquí que tenen la família a prop, però la veuen poc i no l'utilitzen massa, no? I és aquesta cultura danesa també hi ajuda el fet que, clar, és un país en el que es paguen molts impostos, però després també es tenen algunes avantatges i els fills amb els 18 anys, a la que comencen a estudiar a la universitat, poden sortir de casa i anar-se'n en un pis o una residència, cobren uns 800 euros al mes per part de l'Estat i això els hi permet tenir un lloguer del pis i poder-se comprar el menjar. I si després, a més, volen anar de vacances o volen sortir, poden tenir una feineta que complementa els estudis. I és també molt comú tenir feines en empreses d'aquest tipus, com les que he mencionat aquí, com a estudiant, i a vegades els hi donem una feineta dintre d'un projecte, a vegades poden ser feines més administratives, però hi ha, feines en les que també poden utilitzar els estudis que estan fent. Jo crec que tot aquest tema, de la conciliació familiar i dels beneficis que es tenen com a ciutadà danès, tot aquest suport que tens també si et quedes sense feina i això, segurament em fa pensar que això és un dels motius per als que Dinamarca també està, com més amunt en això dels països més feliços, que segurament heu vist aquests rànquings en algun lloc o altre. Perquè si no s'explica en quant a temps, en quant a activitat social, en quant a relacions socials, i això és un país molt més fred i molt més tancat que Espanya o països del sud d'Europa. Però centrant-nos molt en la cultura danesa, arriba aquí la quarta pregunta per mantenir-vos desperts i m'agradaria que triéssiu quina d'aquestes fotos creieu que representa millor aquesta paraula danesa que diu hyggeligt. Vale. Aquí tenim aquesta imatge i bàsicament què vol dir hyggeligt? Bàsicament vol dir que és així, que és molt agradable i és una paraula que utilitzen molt els danesos per descriure aquestes situacions tan agradables, i tan, com familiars, i això bàsicament s'utilitza sobretot molt a la tardor, a l'hivern, que fa aquí fred i s'ha d'estar més, tancat a casa. Aleshores, els danesos estan més recollits i estan aquí amb una manteta i inverteixen, de fet, bastants diners en amoblar les cases, en tenir plats i coberts i això que són especials. Bàsicament forma part de la cultura i fins i tot els nens petits ja comencen a utilitzar aquesta paraula que és així com molt danesa. I ara un parell de temes que tractaré una mica més superficials, però només per donar una mica també d'idea de com són una mica les diferències, és el tema de l'educació. I em centraré en dos col·lectius, amb els més petits i després amb els que estan al voltant del batxillerat. Com veieu, els més petits, el tema de l'educació es tracta, és molt important que els nens estableixin aquestes relacions socials, que es puguin moure, que aprenguin a interaccionar amb l'entorn i a descobrir el seu cos. I llavors els nens estan molt a fora. Hi ha escoles o hi ha llars d'infants que estan a fora i bàsicament el que fan és, estan allà tant si plou com si neva, com si el que sigui, i fan, per exemple, un foc i després cullen les verdures que han plantat en el jardí o en el bosc on van i les couen allà i després se'n van. Bàsicament, són coses... Treballa molt, el fet d'estar fora i portar la roba que calgui per poder estar fora, tant si plou com si neva.
I després l'altra cosa que també és molt especial, o almenys a nosaltres ens va sorprendre arribar aquí, és el tema de que no hi ha pressa per acabar els estudis. Nosaltres, almenys quan estava a la universitat, era com allò, bueno, va, ara ja això, i ja acabes i et poses a treballar. Suposo que és tot aquest suport que tens, amb la qual és molt comú, doncs, quan acaben l'ESO i abans de començar el batxillerat, anar-se'n un any en una escola com aquestes de la foto de baix a la dreta, en la que bàsicament el que fan és, estar allà i, per exemple, hi ha escoles que se centren en esports, en música, o en fer, manualitats, i viuen allà, és com un internat. Estan tota l'estona, doncs, junts. I després fan el batxillerat i quan acaben el batxillerat una de les coses més tradicionals i que dona molt ambient als carrers, i de fet hi ha alguns amics que avui esteu aquí veient el pregó que sí que ho heu viscut, és que es lloguen aquests camions antics, es puja a dalt del camió, pugen els estudiants i passen de casa en casa i a cada casa doncs, els hi donen menjar però sobretot els hi donen molta beguda, amb la qual us podeu imaginar el merder que generen per als carrers, però sí que dona molta vida. Però també acaben molt beguts i de fet és un dels problemes principals de Dinamarca també. I ara aquí m'agradaria d'alguna manera, que és l'última pregunta, que endevinéssiu quin d'aquests aliments és el menjar bàsic danès per excel·lència. Donaré res. Tinc 10 segons. Espero que estigueu a punt. És aquest, és el pa negre, el que els danesos en diuen el bukbol. I bàsicament, si ho haig de resumir en una frase, diria que els danesos mengen per sobreviure, més que perquè realment disfrutin menjant. I com seria una alimentació clàssica d'un danès? A l'esmorzar faria un bol de civada amb una mica de mantega per sobre. Per dinar es menjaria una mica del pa negre aquest amb ou o, per exemple, amb arengada, que està visualitzada aquí també a la foto. És molt tradicional de Dinamarca. Soparia algun tall de carn, mengen molta carn els danesos, encara ara, amb unes patates de l'hort del país i després acompanyat d'unes verdures així crues. Bàsicament menja molta verdura crua, tant si és pepino, com carbassó, com pèsols, com pebrot. I també una de les coses que quan arribes aquí et sorprèn que els danesos per dinar a la universitat no porten un plat d'una manera de pasta, sinó que porten un tall de pa negre amb formatge i un pebrot sencer que se'l mengen. El que sí que és veritat, que són una mica les fotos de la dreta, és que el tema està canviant i sí que hi ha diversos restaurants danesos que tenen estrelles Michelin, estan sortint llocs amb uns pans molt diferents, utilitzant també o retrobant farines del país de fa anys que tenien i s'està, començant a tenir uns llocs una mica més fins, però els llocs danesos tradicionals són bàsicament les fotos de l'esquerra. I amb això acabaria el que seria el tema aquest de Dinamarca. Espero que d'alguna manera hagueu pogut entendre una mica una part de la cultura danesa i tant veure algunes similituds amb el que esteu acostumats, potser també algunes coses que vosaltres heu viscut ja quan hagueu estat a Dinamarca o en alguns altres països més del nord d'Europa. I això. I ara sí que m'agradaria tractar bàsicament el tema aquest d'una mica de les tradicions i de les arrels. I dir que jo, tot i que porto molts anys vivint a Dinamarca, em segueixo sentint molt santallenca i que hi ha moltes coses que trobo que són molt especials de Centelles, però també de Catalunya i de l'entorn, bàsicament, on vaig viure i on he viscut la major part de la meva vida encara. I sempre que podem venim aquí amb l'Arnau i amb l'Aniol i amb el Miquel i disfrutem com aquest estiu d'uns dies a la Costa Brava, evidentment amb la família i els amics, uns dies al Pirineu i també d'alguna manera recordar o ni el que sí que una mica l'enyorança d'aquesta emprenedoria que hi ha de crear, per exemple, festes, de portar tota aquesta part de les festes majors
és molt especial, això. Jo vull dir, a Dinamarca no ho hem vist, a Dinamarca és molt més, tots els pobles són d'un mateix patró i trobo que hi ha una riquesa cultural i una riquesa d'emprenedoria i també el temps ajuda que es puguin fer més activitats a l'exterior, més fires, més exposicions. I això sí que són coses que trobem a faltar. I avui m'he centrat molt, diguem, en portar potser punts positius de Dinamarca, però també és veritat que hi ha una part de nostàlgia i, evidentment, estar lluny de la família i els amics, que a vegades també es troba a faltar. El que sí que intentem fer és venir sempre que podem i passar tant temps com podem aprofitant també estar a Catalunya per festes assenyalades, venint a la festa del Pi i ensenyant també als nens com és i com es viuen aquestes festes. També intentant mantenir les tradicions de si el tió i els reis, i això sí que a vegades sorprèn molt perquè venen alguns amics dels nens a casa i diuen què és això, un tron? I després hi ha tota la part de Sant Jordi que ho celebrem, tant si estem a Dinamarca com si estem viatjant i així. I potser com a tall d'anècdota, les roses segurament el dia de Sant Jordi les trobeu més barates a Dinamarca que a Catalunya. Encara no han acabat de veure. Comencen a veure que hi ha alguna cosa aquell dia, però encara no han acabat d'entendre el que és. I res, espero que amb això us hagi donat una mica d'idea tant d'alguns països com d'una mica de la meva història i de com es viu a Dinamarca i quines coses hi ha. I segur que això són els meus ulls i algunes de les meves observacions, però també segurament que si vosaltres hi heu estat o així en teniu d'alguns altres. I res, ara sí que ja d'alguna manera m'agradaria tancar i passar un altre cop la paraula a en Josep i a l'Anna. I abans d'això, abans d'acabar, desitjar-vos molt bona festa major. Disfruteu molt, m'hagués agradat molt estar allà i poder anar a veure algun concert o alguna cosa, però com diuen els danesos, på gensyn, bàsicament ens veiem i espero que sigui en breu. Moltes gràcies. I ara, Josep, no sé com volíeu fer lo del sorteig. Bé, doncs la Mireia ho dèiem al principi, que ara sí que obriríem el llum perquè amb aquest ordinador tenim la visualització del públic. Evidentment, aquí hi ha amics, familiars, coneguts i, per tant, persones que segur que li faran gràcia de poder veure la seva assistència i quan acabi el pregó, si alguns de vostès, aprofitant que hi ha la Montse i el Josep, els pares, que evidentment els agraïm moltíssim que s'ho hagin pogut organitzar per estar aquí i, per tant, aquells que ho considerin oportú, recordant que a 2 de 10 també s'inaugura l'exposició dels horts del Palau i també hi ha teatre, per tant, anirem desallotjant la sala de mica en mica, però sense obviar que hi ha aquesta possibilitat de tenir aquest contacte més íntim i més personal amb la família. I precisament la família, i l'Anna em farà entrega, eren diferents preguntes, no totes eren fàcils, per tant veurem realment les diferències entre la cultura danesa i la cultura catalana, però en tot cas aquelles persones que hagin encertat les diferents preguntes, com molt bé deia la Mireia, sí que demanaríem que aixequin la mà, si us plau. Mireia, diuen que no hi ha ningú, hi ha un noi que sí que aixeca la mà, per tant, si només hi ha un noi demostra que hi ha molta honestitat en aquesta sala i que, per tant, al final li farem arribar aquest premi, un fort aplaudiment per ell. I res, explicar que bàsicament el que hi ha dins és un petit obsequi que té algun significat especial. Bàsicament és un petit disseny danès, és un ànec que està fet amb boix, diguem, de la comarca i res, que l'ha fet el meu pare, que d'alguna manera, que és aquesta barreja de cultures entre la danesa i la catalana, no? I que espero que el disfruti. Mireia, moltes gràcies. És habitual veure't a la Festa del Pi en altres actes, per tant, esperem poder-te veure aviat en directe.
gràcies per aquesta connexió, les facilitats que has posat, com no, tot l'equip tècnic que ho ha fet possible i, evidentment, a tots vostès per la seva assistència. Comença una festa major amb actes per tots els públics. Esperem que sigui del seu agrat, ja que hi ha molt esforç, dedicació i requereix de la responsabilitat de tots nosaltres de gaudir-la amb seny i, per tant, que el temps ens acompanyi i que tinguem una bona festa major. Moltes gràcies.